El Centre de Distribució d'Aliments de l'Escala tancarà portes al mes de juny. Ha estat en marxa en diferents locals des de fa molts anys, per exemple, a un local de l'Ave Maria o a l'edifici de la Casa del Mar. La gestió ha passat per diferents mans, mitjançant Càritas o des de l'Ajuntament. Això sí, sempre sota la supervisió de serveis socials. Tanca el centre de distribució d'aliments i es posa en marxa la nova tarja moneder amb la que els beneficiaris disposaran d'una quantitat mensual per comprar on vulguin els aliments que necessitin, inclòs el producte fresc. Amb aquest nou sistema es busca dignificar el servei. Ramona Viella, regidora de Serveis Socials. I nosaltres ara ja està, a finals de juny s'acaba i com que el que és la targeta moneder porta un altre ritme i una altra manera d'actuar, doncs ens anem adaptant a això, perquè tenim que s'han de fer les valoracions de les famílies, que de fet fins ara també ja es feien, però ara és diferent, no? És diferent perquè s'haurà de fer cada 3 mesos, perquè les targetes tindran una validesa de 3 mesos i se'ls hauran d'anar fent les validacions. La targeta moneder, llavors les validacions per les famílies, per el que necessiten cada família, no? I nosaltres pensem, es pensa que se'ls dona una altra... se'ls dignifica més a les persones, no, diríem. Serveis Socials serà qui estudiarà cada família, decidirà l'aportació a la targeta i farà el control dels aliments que es comprin. Podran agafar l'aliment que necessita. Llavors sempre hi ha qui diu, però llavors s'ho poden gastar amb licor. Sí, però s'ho gastaran un mes, perquè llavors ens han de justificar les compres amb els tiquets. I els tiquets han de ser d'alimentació, i alimentació sana i equilibrada. Llavors, si no ho gasten així, tenen una penalització i se'ls retira la targeta. Ho explicava Ramona Viella al programa La Casa de la Vila de Canal 10, on, entre d'altres, parlava d'un nou projecte entre l'Ajuntament i l'Escola Escolapi, pel qual s'aportaran fons perquè els fills de les famílies més vulnerables puguin anar a colònies. Serà a canvi de feines a l'escola. És interessant, és per aquestes mainades que no poden anar a les colònies, que els seus pares no poden pagar-ho, o que no hi arriben, no? I llavors ens ho varen proposar, aquest projecte, i junt amb un estudi que es fa entre serveis socials i l'escola de cada família, doncs llavors se'ls dona, diríem, una ajuda. Una ajuda que nosaltres oferíem a través de subvenció a l'escola Escolapi, un tant per cent que donaria serveis socials, una ajuda per a aquestes famílies. I llavors aquí hi ha un retorn. Els pares d'aquestes famílies han de retornar aquest ajut amb treballs a l'escola, jo què sé, arreglar llibres, pintar, netejar els gots que ells embruten, treballs així que diríem que l'escola els fa, no sé qui els deu fer, i llavors ells retornarien aquesta ajuda amb feina. Ramona Viella també parlava del bar del Casal del Jubilat, que explicava necessita un manteniment important i canvis abans de tornar a obrir. No ho veia fàcil. Aquí tenim un problema. De moment la gent gran, dintre espais tancats, són grups molt reduïts, deuen ser de 6 encara, i amb mascareta i tota la història. I llavors, esclar, si obres el bar i els hi dius que hi poden anar-hi allà, què te puc dir jo, 10 persones, i les altres 30 o 40 que puguin quedar, com ho fem? Vull dir, això, per quan arribi, jo suposo que ja serà, diríem, la capacitat de cabuda ja serà diferent. Poder ja serà un 70 o un 80 o així, ja no serà igual, perquè també el 100% de jubilats, el bar tampoc està mai ocupat al 100% de jubilats, de gent que no són jubilada, si els afegim, sí. I ara és el que estem fent un repàs general, o volem començar a fer un repàs general a tot el que és el bar, a la instal·lació, diguem. Tota la instal·lació, i llavors anar mirant la normativa, a veure què ens va dient i a veure com ho podem fer-ho. Encara referint-se a l'edifici de Can Maset, explicava que no es tornaran a cedir els espais que actualment serveixen de menjador i aules de l'Escola Empúries i l'Institut. Deia que es van cedir per una emergència, però que ara Ensenyament té tot l'estiu per buscar solucions. La Casa de la Vila es pot tornar a veure íntegra en diferents remissions per la TDT i a la carta a www.canal10.cat.